és un mineral que s'utilitza en els mòbils. El podem trobar a Canadà, Austràlia i sobretot al Congo. Concretament, al Congo hi ha un conflicte armat per aquest material, que ha causat que els treballadors estiguin en condicions infrahumanes. Explotació infantil, violacions de dones i condicions higièniques penoses, més de 5 milions i mig de morts són les conseqüències del conflicte de colta al Congo. Així que abans de comprar un mòbil, pensa en què hi ha darrere i... Si vols contribuir, pots venir de la setmana del 12 al 16 de desembre a l'Escola de Túria a portar un mòbil vell per reciclar.